Benvinguts i benvingudes de nou al meu homenatge a Disney Channel. En aquesta ocasió ens centrarem en les sèries no d'animació que van consolidar Disney Channel com el canal juvenil per excel·lència. Aquest rànquing és, com sempre, la meva opinió personal i m'encantaria que compartíssiu les vostres sèries preferides als comentaris. Així que, sense més demora, comencem amb el top 15 de sèries live action de Disney Channel. En el número 15 tenim It's So Raven. ¿Eso soy yo? Una de les primeres sitcoms que vaig veure i una de les primeres que recordo haver vist íntegrament per una família afroamericana. Sé que ja hi havia exemples audiovisuals on passava això, però que jo recordi, aquesta va ser la primera. Això em va impactar especialment, ja que les meves germanes i jo som d'origen africà i ens sentíem identificats amb algunes situacions domèstiques i escolars. Però el que realment feia única aquesta sèrie era el poder de Raven per endevinar el futur. Una sèrie memorable i divertida. En el número 14 tenim Ant Farm. Una sèrie on els protagonistes destacaven pel seu talent artístic. Tot i que no recordo episodis concrets, Ant Farm em va agradar perquè fomentava l'art i la creativitat entre els joves, a més de tenir moments musicals molt bons. En el número 13 tenim Austin i Ali. De les últimes sèries que vaig veure en emissió abans de passar a altres interessos. Com Ant Farm, Austin i Ali també fomentava l'esperit artístic, però a més em va marcar perquè estava enamorat de la protagonista. Una sèrie entranyable amb moments molt divertits. En el número 12 tenim Sony entre estrelles. Aquesta sèrie va ser la meva introducció al món del metacine. La protagonista formava part del repartiment d'una sèrie dins de la sèrie, i la trama explorava la seva convivència amb altres actors i la seva relació amb l'estrella d'una sèrie rival. Aquesta barreja de comèdia i reflexió sobre l'audiovisual va fomentar el meu interès per aquest món. En el número 11, Shake It Up. El debut de dues grans estrelles, Bella Thorne i Zendaya. A diferència d'altres sèries de Disney Channel centrades en el cant, aquesta es focalitzava en el ball. Amb molt ritme i moments còmics, Shake It Up destacava com una sèrie diferent i innovadora. En el número 10 tenim Jessie. Situada a Nova York, Jessie va portar un aire fresc a les sitcoms juvenils de Disney Channel. Amb un humor apte per tots els públics i situacions entretingudes, la sèrie capturava perfectament la dinàmica d'una mainadera jove que cuidava 4 nens rics en la gran ciutat. En el número 9 tenim Zack i Cody tots a bord. L'spin-off de Zack i Cody, en aquesta ocasió els bessons s'embarquen en un creuer de luxe i tot i que prefereixo l'original, aquesta sèrie introduïa nous personatges i situacions que aportaven frescor a la trama. En el número 8 tenim Good Luck Charlie.
Una comèdia familiar clàssica, Good Luck Charlie, narrava el dia a dia de la família Duncan amb l'arribada de Charlie, la germana petita. Els que venim de famílies nombroses podíem identificar-nos amb les situacions. A partir de la segona temporada, quan Charlie ja tenia més protagonisme, la sèrie va esdevenir encara millor. En el número 7 tenim Cambio de clase. Una sèrie d'esquetxos que retratava perfectament el que passava a les escoles durant els canvis de classe. Descobrir que tenia versions internacionals em va sorprendre, però la versió espanyola era molt divertida i original. En el número 6 tenim La Gira. Una altra producció espanyola que seguia la rivalitat entre dos grups musicals, els Pop for You i Los Cuervo. Amb moments molt divertits i actuacions memorables, com les de Paula Dalí i Andrea Guaix, La Gira era una sèrie que destacava per la seva frescor i el seu humor. Què us estan semblant les sèries que hem dit fins ara? Les coneixíeu totes? Deixeu les vostres sèries preferides als comentaris i seguim amb el top 5. I en cinquena posició tenim Lizzie McGuire. La primera sèrie de Disney Channel que vaig veure sense tenir Disney Channel a casa, gràcies a uns DVDs que ens van comprar en uns grans magatzems i que la meva germana gran i jo ens vam passar veient durant tot un estiu. Una sèrie per a tots els públics, molt divertida i entranyable, que guardo amb molt d'afecte. En el número 4 tenim Hotel Dulce Hotel, les aventures de Zack i Cody. La sèrie original dels bessons Sprouse. Ambientada en un hotel luxós, les interaccions entre els bessons i el personal de l'hotel eren el punt fort. Aquesta sèrie em feia riure molt i encara avui la recordo amb un somriure. En el número 3 tenim Hannah Montana. Una sèrie que vaig seguir des del primer episodi fins a l'últim. Hannah Montana combinava comèdia i drama, i era perfecta per a joves de la meva edat. A més, la música i les situacions familiars la feien molt especial. En el número 2 tenim Art Attack. Tot i no ser exactament una sèrie, Art Attack és un clàssic que no podia faltar. Amb el Jordi Cruz bo, aquest programa ens va inspirar a fer moltes manualitats amb la meva mare. És un referent de Disney Channel. I en primera posició tenim els mags de Waverly Place. La meva sèrie preferida de Disney Channel. Ambientada a Nova York i protagonitzada per adolescents amb poders màgics, tenia tots els elements que m'encantaven. A més, estava completament enganxat a Selena Gomez. És una sèrie que revisito sovint i continua sent la meva preferida. I fins aquí aquest segon vídeo de l'especial Disney Channel. Espero que us hagi agradat aquest rànquing i que compartiu el vostre a la caixa de comentaris. No oblideu subscriure-us, donar like i compartir el vídeo. Ens veiem en el pròxim vídeo on parlarem de les pel·lícules originals de Disney Channel. Fins aviat!